Soc el Carlos Álvarez, de l'empresa Lupa. Som una startup de mobilitat elèctrica que, entre altres coses, estem desenvolupant un cotxe utilitari del segment B i una furgoneta d'última milla. Una de les parts del vehicle que més es fixa la gent avui dia a l'hora de comprar un cotxe és la pantalla central, l'infotainment o l'infoentreteniment. Les necessitats estan canviant. Volem fer coses noves i originals, per això necessitem la vostra ajuda en aquest repte. Necessitem dissenyar els diferents menús de la pantalla, on anirà l'aire condicionat, el GPS, la ràdio, etc. Però també introduir noves funcionalitats que siguin originals. Ara mateix podem incorporar qualsevol cosa, fins i tot, per exemple, videojocs per jugar mentre estem esperant algú. Gràcies per la vostra ajuda.